Estem al mes d'octubre i estem al Ripollès, a Sant Joan de les Abadesses. I avui anem al Gorg de la Malatosca. Hem aparcat aquí a l'estació Sant Juan de les Abadesses. Deixem enrere l'estació del tren i passem pel costat del que deurien ser les cotxeres dels trens. Gorg de la Malatosca. Hem creuat la carretera, que s'ha d'anar en compte perquè els cotxes sembla que no tenen intenció d'aturar-se. Bé, ara estem ja en la ruta del ferro. Tornem a travessar la carretera i ara anem cap al Gorg de la Malatosca. En principi ens trobarem aigua. Hem estat consultant i fa unes 3 setmanes hi havia aigua. És agraït. I estem de tornada del Gorg cap a Sant Joan.